El Geli Coworking és un espai de treball on qualsevol persona amb ganes d'emprendre una idea pot compartir coneixements i crear una xarxa de contactes. El Geli permet elaborar nous projectes i col·laboracions entre els assistents i que molts emprenedors autònoms puguin treballar en equip. Aquesta jornada es diu Geli, Geli Coffee, i és una activitat que consisteix bàsicament en que les persones, els autònoms, els freelancers, els empresaris individuals que treballen normalment a casa o en despatxos de forma aïllada, doncs es puguin interconnectar, vale? I d'alguna manera puguin col·laborar i cooperar entre ells, doncs, per millorar les seves relacions professionals i fins i tot establir oportunitats de negoci. El CSET d'alguna manera va acollir, doncs, aquest projecte i aquesta idea, perquè el que estem intentant és fer arribar, doncs, les noves tecnologies, les noves maneres de relacionar-se i tot l'entramat de social media, vale? Per generar un equip, per generar un grup de persones que puguin d'alguna manera, doncs, intentar millorar i ser més competitius a l'hora que de millorar les relacions humanes. Tothom pot participar, només es necessita tenir una idea, ganes de treballar, de relacionar-te i de compartir experiències. Geli Coworking consiste en que nos reunimos, bastantes autónomos, independientes, puede ser de cualquier profesión, ¿vale? Y lo que hacemos es más que reunir, es que nos quedamos en un sitio donde tenemos pues conexión al wifi, tenemos un espacio donde podemos trabajar y vinimos y intercambiamos energías, o podemos, uno puede trabajar sobre su proyecto y está en su proyecto, otro pues quiere hablar con otra persona porque le interesa, porque hay una profesión que tiene, que necesita para un cliente. Hay de todas las profesiones que vienen y hay un poco de todo. Molts dels assistents coincidien en que les xarxes socials i les noves tecnologies són les eines del futur del món empresarial i que poden ajudar a combatre la concentració de treballadors autònoms que hi ha. Que estem molt contents per la participació, perquè ens ha vingut gent d'arreu de Catalunya, i bé, l'objectiu és que aquest coworking es converteixi cada mes, doncs, en un lloc on gent freelance i gent que treballa a casa, doncs, pugui venir a treballar en el CSEC. El Geli és un cop al mes i es disposa d'una excel·lent connexió wifi que facilita l'ambient de coworking. Yeah.